moltes esperances després de l'empat a 1 contra el Terrassa del cap de setmana passat, però i els de Félix Arnaiz van sumar, Òscar, el seu 5è partit seguit sense guanyar. I ja tenen la plaça de promoció només 2 punts. I és que l'equip li està costant Déu i ajuda a aixecar el vol. És difícil recuperar-te si d'entrada encaixes un gol com el que ahir li van marcar el Sant Andreu. En el minut 22, centrada aparentment innocent i després d'una sèrie de rebots, Camacho demostra ser el més espavilat i marca l'1-0 per a l'Osca. No hemos controlado bien un poquito el aire y los despejes que hacíamos no eran buenos, los dejábamos muy cortos todos, no estaban siendo contundentes en ese tipo de jugadas y lógicamente eso nos ha costado. Poc després l'Osca ho tornava a provar amb aquest xut de falta que toca la barrera, que fa un efecte estrany que està a punt de sorprendre Javi Ruiz. Nova oportunitat per a l'Osca, en aquesta ocasió la rematada de cap la treu amb molts reflexos Javi Ruiz. La millor acció de perill del Sant Andreu no va arribar fins al segon temps. Godino ho va provar des de lluny i Rubén va haver d'intervenir per enviar la pilota a corna. L'Osca va estar a punt de marcar el 2-0 en aquest xut, que primer va anar al travesser i després al post del porter del Sant Andreu. Al final, però, el resultat definitiu del partit va ser l'1-0, que es podia veure al ja un xic tronat, marcador del camp de l'Osca. Els andreuencs només han sumat un punt dels últims 15 possibles. La setmana vinent contra el Benidorm toca iniciar la remuntada.